Espero que esteu passats tothom un bon confinament. Avui us faré aquest petit vídeo per explicar una mica la presència d'alts dignataris nazis a Catalunya buscant el Sant Graal, la coneguda visita de Himmler a Montserrat. Llavors, abans de tot això, us he de fer una petita introducció sobre la relació que tenien els nazis amb les creences místiques i religioses i el cristianisme, i eren tot menys clares. En principi, la doctrina nazi era una doctrina de tipus pagà que creia en el darwinisme racial i, per tant, que les millors races arribaven més amunt i les altres s'havien de sotmetre. Per tant, en principi, això de lligam amb el cristianisme no en tenia cap. No obstant, s'ha de tenir en compte que el nazisme neix a dos països, sobretot a un país catòlic, que és Àustria, i posteriorment a Baviera, que també és la part catòlica d'Alemanya. Per tant, es desenvolupa en una societat cristiana i fortament religiosa. Per tant, tindran al llarg de tots els temps una relació peculiar, de relació d'interessos i també relacions en el tipus d'algunes creences. Hitler no tenia unes creences religioses gaire profundes més enllà d'una vaga providència que l'havia d'afavorir. Sí que les SS van intentar desenvolupar un misticisme en el qual creien alguns dels seus membres, especialment Heinrich Himmler, que sempre s'havia interessat en l'ocultisme de les societats que hi havia hagut germanistes a Baviera abans de la Guerra Mundial. Himmler, sobretot, volia ressuscitar una mena de paganisme germànic, però tintat d'algunes creences extres i, sobretot, amb molta obsessió per les relíquies religioses. I això va fer un aiguabarreig teològic i van crear una societat arqueològica a la recerca de relíquies per tota Europa. És molt conegut l'Otto Rahn, que era un arqueòleg que va pertànyer a aquesta societat, tot i que finalment va caure en desgràcia perquè es van conèixer els seus orígens jueus i les seves tendències homosexuals i es va acabar aparentment suïcidant. En Otto Rahn va estar cercant per tot Occitània i la zona càtara diferents relíquies dels templers, el Sant Graal, no quedava molt clar el que cercava. Va visitar els castells càtars i això ho hem explicat a moltes sortides que hem fet per Occitània. Però Hitler, tot i haver creat aquestes societats de tipus de creença pagana, estava molt obsessionat per les relíquies religioses i especialment pel Sant Graal, perquè es deia que donava la font de la vida eterna, donava un gran poder i, per tant, el buscaven per tota Europa, el Sant Graal i tota mena de relíquies religioses. A més, aquí s'hi ajuntava que els nazis tenien una gran devoció pel que creien que era el seu músic més autèntic, que era Wagner, i Wagner tenia a Parsifal, precisament, un dels seus herois. Parsifal havia estat a un lloc imaginari, però que es deia Montsalvat. I això feia que molts nazis creien que algunes d'aquestes relíquies de tipus religiós es trobaven a Montserrat per la seva similitud amb el nom i també per la proximitat geogràfica que tenia Occitània amb Catalunya. No obstant, aquestes SS s'havien distanciat fortament del cristianisme. De fet, fins i tot als seus enterraments, com podreu veure, no hi posaven una creu, sinó que hi posaven una runa germànica que simbolitzava la mort. Pel que fa a les relacions de l'Església, sobretot de l'Església Catòlica, amb el nazisme, inicialment van tenir una certa proximitat perquè consideraven el nazisme un mal menor respecte a una possible revolució comunista com la que es va produir a Baviera després de la Primera Guerra Mundial. I, de fet, el que era nunci papal a Alemanya era l'Eugenio Pacelli, que posteriorment esdevindrà el Pius XII. I serà l'artífex del concordat entre l'Alemanya nazi i el Vaticà, que és una mica el primer esdeveniment diplomàtic que dona un vernís de respectabilitat al règim nazi. Ho podreu veure a la foto que us posarem en aquest mateix vídeo. Tot i que el va signar el que era encara president, que era von Hindenburg, perquè això es va produir el juliol del 33 abans que morís. Quan Hindenburg mor, el canceller, que és Hitler, esdevé també cap suprem de les forces armades i cap de l'Estat. Com us deia, Himmler, que tenia creences místiques una mica vagues, el 1940 va a Montserrat a buscar el Sant Graal. Quan va allà, el seu intèrpret, que és un monjo d'allà de Montserrat, li diu que allà no hi és, per tant la visita representa un fracàs pels objectius que tenia Himmler en aquesta visita. No obstant, ha quedat per la posteritat la imatge que podreu veure de Himmler amb tot el seu sèquit passejant-se per la badia de Montserrat.
La presència dels nazis a Catalunya no va ser l'única, perquè el 1943, quan la guerra va començar a anar maldades per ells, i Itàlia es retira de la guerra, molts comencen a anar-se'n, més o menys a fugir, i seran hostatjats a molts llocs. Entre ells el més conegut és Caldes de Malavella, on hi ha uns balnearis que encara existeixen i els hem visitat alguna vegada, com el del Vichy Catalán, que és el més conegut de tots, i allà s'hi van estar diferents oficials de les SS i altres alts càrrecs nazis. No hi van estar gaire temps perquè la guerra ja va agafar un caire negatiu, alguns van haver de tornar, altres finalment es quedarien refugiats a l'Espanya de Franco, que els hi va donar protecció, i alguns després farien servir el seu exili a l'Espanya de Franco per anar a Llatinoamèrica, que era considerat el santuari per tots aquests nazis que fugien de la repressió aliada o dels judicis que es produirien després a novembre. Tota aquesta obsessió que va tenir les SS per la recerca de relíquies al llarg d'Europa i fora d'Europa i que es va realitzar en gran part, va ser el que va donar lloc després a moltes llegendes, moltes històries i també a la filmografia, que podem veure, per exemple, en les pel·lícules de l'Indiana Jones, tant a la primera, la recerca de l'Arca Perduda, com després la que podem veure pròpiament de recerca del Sant Graal, tot i que no es produeix en absolut a Montserrat. Bé, espero que us hagi agradat i que tingueu un bon confinament i desitjo el millor per tots vosaltres.